Atenció als castellers de Sabadell, atenció sortida en aquesta diada, quina gran actuació van fer. D'entrada, eh? El 3 de 9 en folre. Confiança li tenen en aquest castell i ho van demostrar. Per fi el van aconseguir descarregar després d'un parell de 3-os de 9 en folre carregats. Aquest cop tocava descarregar-lo i així va ser. A més, van fer dos clàssics dels castellers de Sabadell, com són el 5 i el 7 de 8, també tots dos descarregats. A veure, repetir els tres castells que hem fet. Aquest és l'objectiu bàsic que ens portem, que ens plantegem per diada. També hem de tenir en compte que tenim la diada ara i encara no acabem nosaltres. La diada no serà la nostra última actuació forta, sinó que després encara tenim un parell d'actuacions on podem tornar a portar més cosa, no? Aleshores, no hem acabat. L'assaig ha de seguir, ha de ser intens, perquè volem treballar, tornar a descarregar el 3, tornar a portar el 5, si cal el 7 de 8 també, i anar treballant el 4 de 9 també, a veure l'assaig, i si algun dia doncs, ens surt prou bé, el portar-lo a plaça també.